la meva tanda de poemes, perquè després en llegiré un de Pere IV, ja que estem celebrant aquí el seu 25è aniversari. Que es diu, bueno, és un dels últims que he escrit i es diu Vers al mar i la muntanya. Això em donarà una mica peu al que llegiré de Pere IV. Vers al mar i la muntanya. Si em demanen un vers, corro a cercar-lo pels paratges que em van veure néixer. Obro les parpelles al voltant de la cirera d'Argós i els frescos racons de Falguera. Desplego les ales i m'acomodo com un mussol sobre la branca d'un pi a l'atzar. Observo les gavarres. Rodolo pels penya-segats farcits de figa de moro, decorats d'atzavara. Rellisco. Llisco sobre les vinyes verdes de la vora de la mar i arribo a les cales de la Costa Brava. Em gaudeixo de la puresa de l'escenari que m'envolta. Però tot ha estat un miratge. Ja no queda res de la fina sorra de la catifa i les pites són un port de iots. De la fosca queda la roca i Sant Esteve amb runes i Castell no és més que un paradís perdut. Només queda la imaginació que aporta la darrera copa d'aquest vi empordanès i el record d'un esbós d'infantesa. Això és per Palamós i la Costa Brava. I tanquem amb un de Pere IV que es diu Alta Mar i seguim amb el mar. El portem aquí dalt al guió. Alta Mar. La proa és dura i alta i el fals silenci de la gent de mar parla en llum trista per l'esguard i en febre mansa per la galta dins la nit sense estels i sense far que embolcalla la nau com una barra. La proa és alta i dura i el cant dels mariners demana ports i dones i carrers. Invisible la terra sembla pura. Aquesta mare que ens deixà en el brès per córrer un àbol aventura. La creu del sud, d'allà la nuvolada, certa, es decanta pietosament. Ànima meva, desamada, reprèn l'afany ardent, més dura que l'onada, si no tan alta com el vent.